Un any més, els veïns i veïnes del Cos del Bou han tornat a gaudir de les festes de Sant Roc, unes festes que enguany celebren els 179 anys de vida i que van donar el tret de sortida el passat dilluns. A les 6 de la tarda, famílies senceres es van concentrar al carrer Cos del Bou per gaudir de la tradicional cercavila. El canó va ser l'encarregat d'obrir pas. Darrere el drac petit de Sant Roc, el maginet de les timbales, els gegants vells petits, els grallers brufacanyes, els negritos i gegants infantils, els nanos i el nano Caledo i els gegants vells de Tarragona. Aquests últims, acompanyats per tots uns històrics, els Bordons. Cap a les 7 de la tarda, el local de la Jove de Tarragona va acollir el pregó a càrrec del fins ara responsable de comunicació i relacions públiques de Repsol, Josep Bertran. Home, jo crec que estem aquí al rovell de l'ou de moltes coses, no? Jo en el pregó ho comparo una mica amb l'aldea d'Astèrix i Obèlix, que són irreductibles i que conserven l'essència de moltes coses. Només cal doncs, passejar-te per aquí i sobretot el que cal també és conèixer la gent. A mesura que coneixes a la gent, veus que estàs a Tarragona però que estàs en un lloc una mica diferent de Tarragona. L'acte també va servir per fer l'entrega del Canoner d'Honor 2023. Enguany el reconeixement va ser per la floristeria Romeu, una bona manera d'agrair la seva implicació amb aquestes festes centenàries. No s'ho esperàvem perquè a veure, nosaltres som de Tarragona i col·laborem a tot arreu, m'entens? I llavors va vindre els d'aquí i es van dir que es farien canoners i per favor, i bueno, vam dir que sí, i molt contents. Dimarts va tenir lloc la cercavila de l'arribada de l'aigua de Sant Roc. Enguany l'element convidat va ser el cabrot petit del Vendrell. Aquest dimecres, dia de Sant Roc, l'anada ofici, el concert barbut de la xaranga Toca Bemolls i el Correfoc posaran punt final a una de les festes més estimades pels tarragonins i les tarragonines.